Val, bon dia. Vaig a fer-vos un petit manual per recordar els que, els i les que sou noves com pengem els deures i com pengem el material pels alumnes en cas de confinament. Val? Veureu aquí al costat, a l'altra banda, perdoneu, aquí al costat, veureu dues pantalles. En aquesta primera és on la visió que tindríem nosaltres com a mestres, i en aquesta que té aquest símbol de navegació oculta és com ho veurien les famílies, com ho veurien els nens. Val? Quan entrem a la web de l'escola, nosaltres entrem igual, anem a les feines, escollim, per exemple, tercer B, i aquí, quan nosaltres entrem, com que estem ja, tenim la sessió oberta, se'ns obre el Drive, on podem penjar totes les nostres coses. Per què se'ns obre el Drive? Perquè si us hi fixeu, ara, tarda un momentet a obrir, però jo estic loguejat, he entrat com a mestre de l'escola Eduard Toda. Aquí nosaltres podem crear carpetes, podem penjar arxius, podem fer tot el que nosaltres vulguem. Què passa, però, si entrem com si fóssim alumnes o famílies? Entraríem, veuríem fins aquí és el mateix, però un cop arribem a aquest punt, fixeu-vos que la pantalla és diferent. En aquest cas la faig gran, això és com ho veurien les famílies, tindrien el botó d'iniciar sessió, però ells evidentment no podrien iniciar la sessió, encara que la iniciessin amb el correu dels alumnes de 5è i de 6è, com que no tenen els permisos per la carpeta no els serviria de res, i llavors aquí ja tindrien la carpeta. Aquesta carpeta, l'única opció que tenen ells, si piquen, és poder accedir, poder entrar, però no poden penjar res ni poden modificar cap cosa, és només per descarga. Val? Per tant, tingueu en compte que vosaltres heu d'entrar amb el vostre usuari, si entreu amb el vostre usuari, podreu aquí fer tot el que vosaltres vulgueu. Per exemple, us vaig a fer un exemple. Vaig a fer una carpeta de religió. Jo des d'aquí la podria fer. Quan jo l'he creat aquí, automàticament, si refresquem aquí, si tornem a refrescar, apretem F5, tornem a actualitzar, ja em sortiria la carpeta religió, amb l'única opció de poder-la descarregar. Les famílies només la podrien descarregar, però nosaltres podem fer totes les coses. Per tant, recordeu que treballar així és molt senzill, només cal que entreu a la pàgina de l'escola, Escola Eduard Toda, i aquí, depenent de si entreu amb el vostre usuari o si no entreu sense usuari, podreu veure una cosa o podreu veure una altra. Això és tot, espero que us hagi agradat. Ens veiem, adeu.